Corre, piquen les campanes, i pedran està succeint, perquè repiquen airoses, que li passa aquesta nit, perquè repiquen sense esperar, perquè els àngels es van movent, que és això tan gran que ha de passar, perquè ho ha de saber tota la gent, que és la gran nit de misteri, de tot. Thank you.